passar un cap de setmana literalment enmig de les vinyes, però amb les comoditats d'una habitació d'hotel ja és possible. Fabricamos mini casas ecológicas y colaboramos con pequeños productores catalanes para proporcionar una experiencia de fin de semana de vacaciones para familias o parejas. L'Antoine, juntament amb un soci, dissenya i construeix les mini cases i arriba a acords amb petits productors per situar-les a les seves finques. Ells s'ocupen de netejar l'habitació i rebre els visitants. Es una casa montada encima de un remorque, lo cual significa que podemos circular por la carretera sin ningún tipo de permiso. Después, a nivel de construcción, utilizamos una técnica ecológica de construcción basada en el uso de solo materiales naturales. Es tracta de cases autosuficients que es produeixen l'electricitat i reciclen l'aigua que consumeixen i que es poden situar en qualsevol terreny. Se puede mover por cualquier sitio, básicamente no tenemos que conectar nada. A nivel de permiso es el carnet de conducir el B1, el de remorque, no es transporte excepcional. En aquest cas han arribat a un acord amb unes caves que ja obtenen el 90% dels seus ingressos a través de l'enoturisme. La col·laboració és molt senzilla. Nosaltres cedim en part de la possibilitat de que ells fiquin la casa dins les nostres finques i a partir d'aquí nosaltres el que rebem són les visites al celler. És totalment complementari. En un any d'existència ja han fabricat 4 minicases i tenen llista de comandes fins al juny de l'any que ve. La proposta turística ha trobat el seu públic. Tenemos dos tipos de clientes. Tenemos la gente de Barcelona o de la zona de Cataluña que quieren pasar una noche con su novia de manera tranquila. Y otro tipo que es gente que viene de otros lados del mundo, de otros países y que no quieren dormir en una ciudad grande o un hotel típico. Demà coneixerem un constructor que s'ha especialitzat en fer minicases d'obra.